Transformar els cabells, que es converteixen en un residu a les perruqueries, en una barrera de protecció a la mà contra contaminants tan nocius com són els olis, els metalls pesats, el petroli i els plàstics. Click Recycle és una startup que, d'aquesta manera, promou l'economia circular per protegir el medi ambient i la salut. Sobretot el que és la contaminació de microplàstico o de plàstico, en aquest moment se pot dir que 95% són de nanoplàstico que s'encontren en l'aigua. És molt important perquè s'està empezando todo lo que son las analíticas de salud y estamos mirando más y más investigaciones que demuestra que este plástico que no sale de fósiles, que es algo que hemos inventado el humano, es malo. Por lo tanto, es malo para los peces, es malo para el agua y entonces encontrar cualquier cosa que podríamos reemplazar este producto que estamos utilizando solo puede ser bueno. El Gremi de Perruquers de les Illes, on hi ha uns 1.500 establiments, es planteja adherir-se a la iniciativa ja en marxa a Catalunya. A setembre, octubre, mirarà contactar amb ells, menys el que podem fer per enviar els cabells en el ciclatge. S'ha de fer un centre de recollida, tenir un petit almacén per tenir-lo i per quan tenen una quantitat grossa, enviar-lo cap a... A Espanya es calcula que es generen unes 2 tones de cabells tallats que es podrien reutilitzar també al camp. Amb ells es creen mantells que abonen el terreny, en preserven la humitat i estabilitzen la temperatura. A més, espanten els animals, unes tècniques d'aprofitament que dècades abans eren molt corrents. Ells s'empleaven per mesclar en la terra, per la humitat, i després també diuen que és per esconir les llebres, no hi anaven.